Aquest matí, a les 6 de la matinada, han aparegut 20 furgonats de la Brimo de Mossos d'Esquadra, preparats per desplegar tota la seva violència per desallotjar 250 persones que estaven esperant defensar aquesta casa, i en veure aquesta situació han marxat. El que sabem fa poc, des de fonts que ens han confirmat, és que s'ha anul·lat el desallotjament. El que passa que això significa que s'ha desallotjat per avui, i això és una victòria enorme, però no s'ha acabat aquí. Continuem amb data oberta, continuem amb un edifici en procés d'expropiació aprovat de forma provisional, continuem amb una propietat que no vol negociar i que ens vol fer fora. Doncs no baixarem la calma ni l'alerta, continuem demanant a tothom que ens vingui a donar suport de totes les maneres que cregui possible, ja sigui preparant activitats durant les tardes, com he anat fent aquestes passades dues setmanes, ja sigui ajudant-nos amb la difusió, amb la comunicació, ajudant-nos amb la logística, i hi ha moltes maneres de defensar aquesta casa i tothom ens convida. El suport ha sigut increïble. Sí, hem vist que aquests 18 mesos de resistència i de projecte comunitari veïnal han donat molts fruits, i veiem que tota Barcelona, tot el Vallès organitzat ha vingut per donar-nos suport i solidaritat.